Intent de robatori amb violència aquest matí a Matadepera. Dues persones han resultat ferides quan tres individus han entrat a casa seva. Els fets s'han produït en una torre situada a la zona de Can Vinyés. Els atracadors han actuat amb molta violència i una de les víctimes ha rebut diverses contusions al cap. Un ampli dispositiu dels Mossos d'Esquadra ha permès detenir dos d'aquests tres presumptes lladres. Segons la policia, els detinguts tenen un ampli historial d'antecedents penals. Bona nit. Aquesta és una de les imatges que hem volgut destacar d'aquest dijous. Una jornada que també ens ha deixat altres notícies. Com és habitual, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. El campus de l'UPC difon el coneixement i la innovació tecnològica que genera, tant a la ciutat com a l'àmbit empresarial. Avui s'ha fet una jornada per potenciar també la col·laboració entre els grups de treball. El Centre d'Educació Musical, després de 33 anys a la històrica Casa de la Font Vella, canvia d'ubicació i s'instal·larà al Vapor Gran. Aquest trasllat permetrà guanyar espai i millorar en accessibilitat i seguretat. Comencen les obres per millorar l'accessibilitat del cinema a Catalunya. El projecte respon al Pacte Terrassa per l'accessibilitat universal i contempla la instal·lació d'una plataforma elevadora a l'accés principal. Dues persones m'han resultat ferides en un robatori amb violència a Mata de Els fets han passat aquest matí en una residència d'aquest municipi. Els Mossos d'Esquadra han aconseguit, això sí, detenir dos dels tres presumptes atracadors. Aquest dijous de bon matí s'ha produït un assalt amb violència en un habitatge en una urbanització de Mata de Pere. Els Mossos continuen buscant un tercer assaltant que ha aconseguit fugir poc després de detindre dues persones, l'una veïna d'Ullestrell i una altra de Terrassa, tots dos amb amplis antecedents penals. La conseqüència més greu ha estat que els dos propietaris que en aquells moments es trobaven dins de la torre han resultat ferits de diversa consideració, l'un amb forts cops al cap. Cap a les 8 del matí, tres persones que han actuat amb força violència han assaltat una casa de la urbanització Cansolar dels Racodors, tocant el camp de golf de Mata de Pera. Els Mossos que han rebut l'alerta molt aviat han comptat amb la col·laboració de la policia local, que ha permès la detenció gairebé immediata de dos dels assaltants, l'un a la mateixa casa i un altre a l'exterior poc després. Els dos ferits han estat traslladats a l'hospital. En l'operació hi han participat diversos vehicles i un helicòpter. Les investigacions continuen obertes a la recerca d'un tercer implicat en l'assalt. Més coses. La UPC a Terrassa ha acollit avui una jornada de recerca i innovació tecnològica. La intenció és difondre el coneixement que genera el campus de la nostra ciutat, un dels més importants del país en l'àmbit de la investigació. Una jornada ha servit aquest dijous per divulgar el coneixement i la innovació tecnològica que genera el campus de l'OPC a Terrassa. D'aquesta manera es pretén potenciar la col·laboració entre els grups de treball a l'hora que es difon la seva activitat tant a la ciutat com a l'àmbit empresarial. I és que la Politécnica és una de les universitats més fortes en l'àmbit de la recerca i la innovació aplicada a la indústria. Les xifres així ho demostren. 400 investigadors, 120 estudiants de doctorat provenents de més de 80 països d'arreu del món i 37 grups de treball, dels que una desena estan especialitzats en transferència de tecnologia. En números, la facturació és de 10 milions d'euros anuals. Malgrat tot, el gran repte ara és trobar de finançament per donar continuïtat a aquesta tasca. Per un grup petit el que pot fer és concentrar-se molt en alguna cosa que pugui tenir molt de valor, intentar internacionalitzar-se, internacionalitzar, establir xarxes amb l'exterior per veure si pot accedir a fons de finançament més enllà dels fons pròpiament locals i a partir d'aquí intentar trobar, generar activitat que pugui ser d'interès, fer-se visible a les empreses i intentar que aquella activitat de recerca s'enfoqui a resoldre una necessitat real d'una empresa. La jornada ha comptat amb les intervencions d'una vintena d'investigadors de referència internacional, així com d'investigadors en formació. A més ha servit de preàmbul a la inauguració de l'ampliació del Centre Tecnològic de Transferència de Calor i a l'edifici Gaia, així com de la nit UPC amb un showroom tecnològic. i encara en l'àmbit educatiu. estudiar o investigar a l'estranger ajuda sempre a sumar experiència i a fer currículum. Un bon exemple és el cas de l'Ariadna Riba. Aquesta jove estudiant terrasenca ha estat un mes a Polònia amb una beca de l'Ajuntament un mes a Polònia fent pràctiques en un laboratori d'anàlisis d'una clínica privada de reproducció assistida. L'empresa es diu Gravita i està ubicada a la ciutat d'Uts, la segona més important d'aquell país europeu. És l'experiència que acaba de viure Ariadna Riba, una jove terrassenca de 21 anys que ha estudiat un cicle formatiu de grau superior en laboratori d'anàlisi i control a l'Institut Terrassa. El seu expedient acadèmic de 8,38 de mitjana i el seu bon a nivell d'anglès, han estat fonamentals per aconseguir una beca del Patronat Municipal d'Educació de 1.500 euros. Doncs que és una oportunitat que sí o sí el jovent d'avui en dia l'ha de viure, perquè el fet d'estar fora, doncs, conèixer gent nova, cultures noves, veure com es mou la situació fora. Animo a tothom que, que endavant, que no, no han d'haver-hi pors ni, ni cap mena d'inconvenients. Al contrari, és tot un privilegi, quasi. El PAME atorga dues beques per any a dos estudiants d'FP, un de cicle formatiu de grau mitjà i l'altre de grau superior des del 2004. Al darrere hi ha tot un pla de treball i d'acompanyament pactat entre l'empresa, el tutor i l'estudiant. L'objectiu és que l'experiència sigui enriquidora a nivell professional i vital. Aquest dissabte, David Morales, alumne de gestió administrativa també de l'Institut Terrassa, viatjarà a Bèlgica per fer pràctiques durant un mes en una multinacional. Els dos van guanyar la convocatòria de 2012, la d'aquest any sortirà en breu. D'altra banda, la Cambra de Comerç i el Consell de la FP impulsen la xarxa Q-Placements, que pretén becar 17 estudiants per fer estades de dos mesos arreu d'Europa. El termini per presentar-s'hi acaba el 28 de juny. També destaquem que Antoni Abad continuarà al capdavant de la CECOT. L'Assemblea General de l'Entitat l'ha escollit per presidir la patronal quatre anys més. La candidatura d'Abad ha estat l'única que s'ha presentat a aquestes eleccions. Antoni Abad seguirà sent el president de la CECOT els propers quatre anys. Així ho ha ratificat l'Assemblea General de l'Entitat després que s'acabés un procés electoral en què la candidatura d'Abad ha estat l'única que s'ha presentat. Serà la seva tercera legislatura al capdavant de la patronal. Aquest nou mandat es presenta com un dels més difícils donada la conjuntura econòmica. Per fer-hi front, Abad ha dit que continuarà apostant per la cooperació entre les empreses perquè siguin més competitives alhora que cal buscar noves fórmules de finançament empresarial. És per això que creu que els empresaris estan en rebel·lia positiva per trobar solucions que permetin sortir de la crisi. El president de la SECOT també demana al govern tres reformes estructurals urgents. Una reforma educativa que baixi l'índex de fracàs escolar, una reforma de l'administració pública perquè sigui més eficient i un pla de propostes per a la competitivitat basada en l'increment en recerca i desenvolupament i l'obertura de mercats a l'exterior. I no deixem la CECOT. El jurat de la nit dels nous professionals s'ha reunit aquest matí a la seu de la Patronal Vallessana. Aquests guardons reconeixen els projectes dels alumnes dels cicles formatius i dels programes de qualificació professional inicial del Vallès Occidental. A l'edició d'enguany hi ha quatre categories. El certamen està organitzat pel Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica del Vallès Occidental i l'Ajuntament de Terrassa. I compta també amb el suport de la patronal CECOT i de diverses entitats i empreses. La reunió del jurat ha estat dirigida per Antoni Abad, president de la CECOT. També han assistit els tenents d'alcalde Madeu Aguado i Manel Pérez. El jurat ha escollit avui 19 projectes finalistes d'entre els 84 que s'havien presentat. El Centre d'Educació Musical de Terrassa es trasllada. L'escola deixarà la històrica seu del carrer Fontvella i ara s'instal·larà a l'antic local de la botiga Adolfo Domínguez d'Alba Gran. Per guanyar espai i per millorar en accessibilitat i seguretat. Aquests són els motius principals del trasllat del Centre d'Educació Musical. Després de 33 anys a la històrica casa del carrer de la Fombella, l'escola canvia d'ubicació i es trasllada al Vapor Gran, concretament al local alliberat per la botiga Adolfo Domínguez. Allà hi troben 1.000 metres quadrats, enguanyen 600 i un espai diàfan que podrà encabir, entre altres coses, un auditori amb capacitat per a 150 persones. Les obres començaran al juliol. Es tracta bàsicament de fer divisions i insonoritzar-les. La nova escola de música Centre de les Arts Vapor Gran obriria les portes el 12 de setembre. El director del CEM Ramon Rius assegura que és una aposta forta que requereix una inversió de capital molt important que no ha volgut concretar però que qualifica d'arriscada per la conjuntura econòmica del país. En aquests moments, afirma, s'estan negociant les condicions del lloguer amb l'empresa propietària del local i s'han iniciat les converses amb l'Ajuntament de Terrassa perquè l'escola de música servirà també per dinamitzar el vapor gran. Canviem ara de tema. Mútua de Terrassa ha organitzat una conferència sobre deteriorament cognitiu, un acte obert al públic en general. La xerrada l'ha conduït el doctor Miquel Aguilar, cap del Servei de Neurologia de Mútua. Ho ha fet acompanyar també de la doctora Pilar Quílez i el doctor César Castejón. Durant la conferència s'han explicat els avenços a la malaltia de l'Alzheimer, també els camins que s'han de seguir per anar avançant en aquesta matèria. Els assistents també han pogut conèixer la importància del diagnòstic diagnòstic precoç, així com també la importància de la cura de la família, entre d'altres. I avui han començat les obres de millora al cinema a Catalunya. L'Ajuntament vol així garantir l'accés a les persones amb mobilitat reduïda. Per això s'instal·larà una plataforma elevadora a l'entrada del recinte i també butaques i lavabos adaptats. L'Ajuntament de Terrassa ha començat aquest dijous les obres per millorar l'accessibilitat del cinema a Catalunya amb l'objectiu de garantir l'accés a les persones amb mobilitat reduïda. Aquest equipament combina les projeccions cinematogràfiques amb d'altres culturals i socials organitzats per entitats i pels serveis municipals. Per aquest motiu, l'Ajuntament considera necessari eliminar les barreres arquitectòniques del cinema a Catalunya, d'acord als compromisos del Pacte Terrassa per l'Accessibilitat Universal. Per evitar l'esgraó de la porta principal, es modificarà el marxapeu existent i es construirà una rampa. Actualment hi ha un desnivell que va dels 4 centímetres als 9,5. Malgrat que la rampa no pugui complir plenament el Codi d'Accessibilitat, s'ha considerat que el fet d'eliminar l'esgraó d'accés al Cinema Catalunya suposa una millora notable. A més a més, s'instal·larà una plataforma elevadora a l'accés principal del Cinema Catalunya per salvar el tram d'esgraons que hi ha. Amb aquest projecte també està previst habilitar 5 places adaptades en una ubicació amb bona visibilitat i que permeti als usuaris seure junt amb els seus acompanyants, si és el cas. També es construirà un lavabo adaptat. Ja els expliquem ara que el col·lectiu a les 8 al Raval vol deixar constància del moviment del 15M a Terrassa. Per aquest motiu van engegar una campanya per tal de recaptar fons. Ara han aconseguit els recursos necessaris per fer un llibre i un documental sobre aquest moviment a la nostra ciutat. Els impulsors del llibre i del documental que volen deixar constància del moviment del 15M a Terrassa han aconseguit els diners per tirar endavant aquesta iniciativa. El col·lectiu, a les 8 al Raval, va iniciar fa un mes una campanya de micromecenatge àmpliament difusa per les xarxes socials per poder fer còpies físiques del llibre i l'edició del documental. De moment, 54 persones han aportat diners al projecte i s'han aconseguit 1.435 euros. Aquesta quantitat permetrà fer 175 còpies del llibre i del documental de l'acampada Terrassa. Fins diumenge encara es poden fer aportacions. Si s'arriba als 1.600 euros, s'augmentarà la tirada fins als 250 exemplars. El llibre compta amb més de 20 autories diferents i està il·lustrat amb fotografies de diferents artistes de la ciutat. El documental recull també el caire col·lectiu del projecte recorrent als diferents tuits per reconstruir el relat conjuntament conjunt de la campada de Terrassa. Els impulsors i principals implicats en el moviment són els responsables d'aquest projecte que pretén recollir les experiències personals de molts ciutadans quan s'acaben de complir dos anys del fenomen. I continuen els actes de la Setmana del Medi Ambient a Terrassa. Aquest dimecres s'ha celebrat el penúltim. L'Arxiu Històric va acollir una taula rodona sobre la custòdia del territori, una eina per la gestió dels espais de l'Anella Verda. El programa d'aquest any inclou fins a una trentena d'activitats abordant temàtiques diverses relacionades amb la sostenibilitat i l'ecologia. És el programa més ampli de les darreres edicions. El gran nombre d'actes s'ha obligat a ampliar el calendari per poder encabir-ho tot, del 30 de maig al 13 de juny. Segons la regidora de Medi Ambient, Eva Herrero, la participació en aquesta setmana del Medi Ambient s'ha calculat al voltant de les 12.000 persones. I en esports, canvia la banqueta del primer equip masculí de l'Egara. Patricio Quinan serà el nou entrenador del conjunt del Pla del Bonaire, substituint així Ramon Rius. Quinan era, de fet, l'ajudant de Rius aquesta temporada. Així doncs, el tècnic argentí tornarà a fer de primer entrenador a l'Egara. Ja ho va fer durant la seva etapa al conjunt femení d'aquesta entitat. Amb Kinnan a la banqueta, Legara va aconseguir dos títols del Campionat de Catalunya d'herba i un mes de sala. A més, es van classificar per al play-off pel títol la temporada 2011-2012. El segon de Kinnan a la banqueta de Legara serà Eduard Kemada. i no deixem encara el que hi herba. I és que la selecció espanyola femenina continua la seva concentració a Terrassa. El Comitat Nacional està preparant la tercera ronda de la World League, aquest dimecres s'han jugat un amistós contra el juvenil masculí del júnior. Un partit que la selecció nacional ha perdut per 2 a 0, tot i disposar d'ocasions per almenys empatar l'enfrontament. Aquest dijous Espanya jugarà contra el juvenil de l'Egara. La concentració de la selecció espanyola acabarà aquest divendres. Demà el seleccionador Adrià Locke donarà a conèixer el nom de les dues jugadores descartades per la cita de Londres. L'altra que no viatjarà és la garenca Georgina Oliva per motius mèdics. I parlem ara de bàsquet. I és que els conjunts terrassencs perfilen ja les seves plantilles de cara a la propera temporada. Sant Pere, Natació Terrassa i també Esfèric treballen per tal de millorar els seus equips. Les plantilles de bàsquet locals comencen a perfilar-se i en qüestió de dies estaran definits els primers equips de Sant Pere, Club Natació Terrassa i Esfèric per la propera temporada. Qui ho té més avançat és el Sant Pere Solmania, que aquest any torna a la Copa Catalunya. Xavi Camacho continuarà al front d'un equip on seguissen sis jugadors d'aquest any. El base Edu Fernández, l'escorta Marc Vintró, els alers Albert Vidal i Ferran Arús, l'ala pivot Edu Brunet i el pivot Robert Planes. L'equip del Casal ha efectuat de moment dos fitxatges. El base és Jordi Costa, procedent del Club Natació Sabadell de Copa Catalunya, i la lapivot Albert Líndez, del Natació Terrassa. En els propers dies, el Sant Pere té previst fer quatre incorporacions més que reforcin tant el joc exterior com interior de l'equip. Les baixes per la propera temporada són Edu Feliu, Jordi Sancho, Pau Burgalla, Denis Izquierdo i Albert Juanico. Tant Izquierdo com Juanico marxen al natació, que també s'ha reforçat amb Albert Coves de l'Esparreguera. L'altra novetat és Joan Fitor, que puja del senyor B, tot i que s'esperen més reforços. De moment són baixa Miquel Fernández i Líndez, i continuen al base Eric Herrero, l'escorta Jordi Estilleros, l'alè Víctor Fuentes i el pivot Ricard Sociats. La plantilla que dirigirà un any més Vicente Gómez s'acabarà de completar una vegada es conegui si l'equip té plaça a la Copa Catalunya o ha de continuar un any més a la primera catalana. Situació similar a l'esferi que està a l'espera de saber si puja o no de categoria per la reestructuració que està previst que hi hagi a la Lliga EVA. El que està clar és que Manel Blanco continua a la banqueta. La novetat en el club de la Sagrada Família és el retorn d'Abran Valero com a director tècnic amb substitució de Fede Mayufré i en categoria femenina de bàsquet, primers canvis també als equips agarencs. Fins a cinc novetats se presenta el Natació Terrassa de cara a una nova temporada a la primera catalana. La més significativa es produeix a la banqueta. Marc Omelles no continuarà al capdavant de l'equip. El seu substitut serà Joan Francesc Flumester, fins ara entrenador de l'equip cadet del club. Pel que fa a la plantilla, es manté el bloc de jugadores que han acabat aquesta temporada. L'única incorporació és Vianell Arc, del sènior B de la JET. Pugen del segon equip Montse Planes, Salva Pérez, Mireia Gómez i Maria Albanyil. El natació només tindrà dues baixes, les de Marta Castanyo i Marta Dinarès. El Centre Cultural al Social ha demanat la creu de Sant Jordi. L'entitat fa aquesta petició coincidint amb el seu 135è aniversari. Per aconseguir la distinció han demanat també el suport de persones i entitats de la nostra ciutat. El Centre Cultural al Social demana a la creu de Sant Jordi la màxima distinció que concedeix la Generalitat a persones i entitats en reconeixement als serveis prestats a Catalunya. No és la primera vegada que ho demana. Ja ho va fer sense èxit fa 3 i 5 anys, però van ser sol·licituds en solitari. Ara, coincidint amb el seu 135è aniversari, ho tornen a intentar, confiant que la tercera serà la bona. Han enviat massivament correus a persones i entitats de la ciutat demanant-los suport. El social té una àmplia varietat de seccions que organitzen una amplíssima llista d'activitats, algunes ja d'històriques. Des del cicle nadalenc, amb els pastorets, el xiu-xiu, la cavalcada de Reis i el Quinto, els escacs, el teatre, el bàsquet i l'art, amb la seva sala d'exposicions. També concedeixen els Premis Terrassencs de l'any i van recuperar el Vall de Plaça el 1959 de la mà del seu esbartagarenc. Durant 135 anys, el social ha sigut un referent per a la ciutat, on pràcticament de la gent nascuda i viscuda a Terrassa, tothom ha passat alguna, en algun moment de la seva època per aquí pel social, que s'hi fan moltes, moltíssimes activitats, que té molta, molta vida, i que pensem que, que, el, que la Creu de Sant Jordi és, és una, una cosa que, que la, la mereixem. En pocs dies, el social ja ha rebut més de 160 adhesions signades, la majoria de persones a títol individual. Ara comencen a rebre les primeres d'entitats, culturals, esportives, econòmiques, socials i institucions. D'aquí a uns mesos les agruparan totes i les enviaran al Conseller de Cultura. El social ja té la medalla de la ciutat i el diploma de serveis distingits de la Diputació de Barcelona. Més coses. Els expliquem ara que fer entrepans pot resultar una tasca rutinària i banal. I més quan s'està al costat d'una dona que t'estimes perdudament. Però quan l'amor desapareix, aquest negoci pot convertir-se en tot un repte. Aquest és el punt de partida del llibre L'Entrepà, una obra de Salvador Giral que s'ha presentat als Amics de les Arts i Joventuts Musicals de Terrassa. L'autor ha fet una presentació força original fent un recital i acompanyat d'una guitarra. L'entrepà ens explica una història situada en un petit bar de Manresa. El local es convertirà en el millor lloc de la comarca per menjar un entrepà. Una història sobre com la rutina pot convertir-se en una festa i l'èxit en una catàstrofe. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà a la mateixa hora. Recordin, això sí que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.